Molt bona tarda, seguidors d'equips especials. Molt bona tarda a especials que seguiu aquest programa d'actualitat del futbol americà i futbol flag a Catalunya. Avui tanquem la paradeta en el sentit que avui acaba la temporada. Ja han arribat les finals de totes les competicions, ja tenim campions i campiones i necessitem unes vacances. I a més comença la ILF i a mi la ILF em dona feina. O sigui, no vull dir que la ILF em contracti, sinó que em dona feina de retransmissió, programes, no sé què, i la vida no em donaria per fer dos programes. Com sempre, m'acompanya en Marc Badosa. Què tal? Salutacions cordials a tothom. Molt bé, i avui està amb nosaltres una persona que ho ha sigut tot en el futbol americà català. És la Mònica Rafecas. Què tal, Mònica? Com estàs? Bona tarda, molt bé. I vosaltres? Bé, per què mentir? Aquí estem. Gràcies per dedicar-nos el teu temps aquesta tarda, Mònica. No, moltes gràcies a vosaltres. Deixa'm començar per preguntar-te per la final de la Lliga Nacional Femenina, que va ser dissabte o diumenge passat. Diumenge, potser? Dissabte. Dissabte. Spanish Bowl, sí. Molt bé. Black Demons va guanyar la seva tercera final consecutiva. El resultat va ser 6-12 contra Barberà Rockies, que és l'equip on tu jugues, no, Mònica? Correcte. Ets la quarterback de Barberà Rockies, quarterback històrica de Barberà Rockies. Tota la vida pràcticament has estat vinculada a l'equip femení i després veurem també alguns equips masculins i tal, i flag de Barberà. Però la primera pregunta és, et demanaria una valoració d'aquesta final. Bueno, doncs, a veure, el resultat, òbviament, no és el que ens hagués agradat, no? Va ser bastant dur perdre aquesta final 6-12. Teníem moltíssimes ganes d'aquest partit, com ja heu dit, no? Ja portàvem, és la tercera final consecutiva que perdem contra Black Demons. Vam arribar a la mitja part 0-0, que al final tot estava per decidir, i el tercer i el quart, com és normal en el futbol americà, es van decidir per detalls. No obstant, va ser una final molt dura. Jo crec que va ser superentretinguda de veure per tots els espectadors, perquè el nivell que es va veure va ser altíssim. Però la valoració de la temporada al final és molt positiva. Ens vam plantar a la final invictes, amb una defensa superforta. L'atac també, la veritat és que no ens podíem queixar. I les finals, ja se sap, no? És a dir, els dos millors equips d'Espanya parlant-se de tu a tu, i al final no va caure del nostre costat, no? Però jo crec que l'important és que per primer any, en aquests 3 anys, podria haver caigut del nostre costat, perquè sí que és veritat que el primer any que vam perdre contra elles no vam estar ni a prop, vam perdre de 3 o 4 touchdowns. L'any passat, al quart també se'ns van escapar de 3 touchdowns, així que 6-12, al final diu que estàs fent les coses bé, no? Que d'una diferència que fa 3 anys era molt gran, ara per mi ja no hi ha diferència. És a dir, ja no hi ha diferència, 6-12 és un partit de futbol americà i mira, va caure per elles, però l'any que ve hi tornarem. Què li va faltar a Rockies per poder guanyar aquesta final? Jo crec que va ser picardia, segurament. Vam cometre 2 o 3 errors que, amb l'experiència que tenim totes les jugadores de Rockies, no ens podem permetre. I elles al final tenen 2 o 3 jugadores superfísiques, superjoves, però molt avispades, i ho aprofiten, no? I a les finals, quan cada jugada importa i és superrellevant, aquests errors et costen el partit, no? Però jo igualment la valoració ja et dic que és positiva. Estic superorgullosa de l'equip que tenim, de l'evolució que hem tingut, i al final portem 10 lligues nacionals guanyades, que es diu ràpid, no? Però la veritat és... I 3 subcampionats, no? 10 victòries, 3 subcampionats. Han existit 16 lligues nacionals femenines i Rockies les hem jugat totes. És a dir, és bastant rellevant, no? O sigui, la història del futbol americà nacional, Rockies les ha jugat totes, no? N'hem guanyat 10. Bueno, està molt bé, ostres. Ja voldrien molts equips de qualsevol esport guanyar 10 finals pràcticament consecutives, no?
en el seu esport. Tornant a la final, al començament de l'últim quart, anàveu 0-12, va haver-hi un fumble o una intercepció, crec que va ser un fumble que veu retornar, i en aquesta possessió veu anotar vosaltres els vostres 6 punts. Quedaven aproximadament uns 2 minuts, més o menys, en aquell moment, i veu parar a l'atac de Black Demons. No? El que passa és que al final no va... Hi ha poc temps, no sé què... Jo crec que el que ens va passar en aquell... Bàsicament era un 2-minute drill. Era un 2-minute drill i sincerament, no estàvem capacitades per portar un 2-minute drill a una final nacional i perdent de 6 punts. I són aquestes coses que et dones compte, no? I dius, vinga, doncs l'any que ve ja sé que he de treballar, no? Jo crec que portar un 2-minute drill era 1:24, si no me'n recordo malament. Perfectament nosaltres tenim el nivell i la capacitat de fer-ho, però no amb la pressió de vaig perdent de 6, no teníem timeouts. Doncs, bueno, pocs equips, és a dir, ja m'agradaria veure a nivell fins i tot NFL quins equips tenen aquesta capacitat, 0 timeouts, 1:34, pierdo de 6, voy a por ello. I no és una excusa, perquè al final has de saber jugar igual, però no vam saber fer-ho. No vam saber fer-ho. Marc, endavant. El nivell de l'equip femení de les Black Demons és molt superior a la resta actualment, com els seus companys del masculí, o està més igualat amb la resta de lliga? I amb vosaltres també. Sincerament, a dia d'avui la lliga femenina crec que una de les desavantatges que té és la desigualtat de nivells entre els equips. Al final, les semifinals Black Demons Firebats va ser un 74-0, crec. Déu-n'hi-do. El nostre contra Saragossa va ser un 42-6. Clar. Això ja et marca una mica, dius... Bueno, crec que hi ha 2 equips que portem diverses temporades consecutives liderant aquesta lliga, hi ha massa diferència de nivell, d'experiència, però és el que hi ha, no? O sigui, no hi ha un altre, Esteu igualats, vosaltres i Black Demons esteu més igualats que amb la resta, diguem. Esteu més a prop d'ells que, per exemple, els companys de Dracs amb Black Demons al masculí, per exemple? Sí, el que passa és que crec que és diferent, perquè a la Sèrie A, hi ha més moviments de jugadors entre equips i 2, hi ha imports que molts cops desvirtuen una mica el nivell de les plantilles nacionals, no? Bàsicament, a la Sèrie A jo crec que si fitxes bé, has guanyat molt i només que tinguis una base nacional decent, doncs ja destaques, no? Aquí no hi ha imports, és a dir, tot és plantilla nacional. Sí. No hi ha aquests picos tan despuntats de nivell perquè les jugadores pràcticament són les mateixes cada any i els jugadors nacionals tu millores cada any el que pots millorar. No passes d'una temporada de perdre-ho tot a guanyar-ho tot, perquè les noies són les que són. Es podria inferir de les teves paraules que penses que els imports desvirtuen una mica la competició masculina? Jo no crec que... O sigui, no sé si la paraula és desvirtuar, però sí que crec que desbalancegen cap a un costat qui té més opcions de guanyar la Lliga, la Sèrie A o no. Perquè quan porten... O sigui, realment tu veus els imports bons, de veritat, home, doncs costa parar-los, no? És a dir, marquen una diferència molt gran, perquè quan ja són jugadors, ja no et dic un divisió 1, no? Però jugadors amb experiència fora i bons, jo crec que sí que marquen molt la diferència. Sí. Sempre crec que igualment han d'estar acompanyats d'una plantilla nacional forta, perquè al final 4 imports poden ser superbons que es juga 11 per 11, no? Però només que tinguis una plantilla nacional decent, si portes 4 jugadors molt bons, home, doncs estàs més a prop que qui no porta ningú.
I per què no hi ha imports al futbol americà femení? Perdó per la pregunta, però per què? És a dir, perquè no hi ha una dotació pressupostària, perquè no se li dona la importància que hauria de tenir o perquè és molt difícil trobar... Jo crec que és un mix de moltes coses. Una, nosaltres sí que vam tenir 2 imports. A la temporada, just després del Covid, vam tenir una noia de Suècia i una noia de Finlàndia. O sigui, a la mateixa temporada vam tenir 2 imports. I és molt complicat per diversos motius. Un, òbviament, econòmic. Si als clubs ja els hi costa fitxar, no? És a dir, ja és una partida gran a Sèrie A i ja tens un club molt més gran, doncs és complicat. 2, que per llàstima els clubs li donen poca importància a la categoria femenina. Un altre tema també és que són poc atractius a nivell de lliga cap a les noies cap a fora perquè juguem a 7x7. I al final tu te'n vas a Alemanya i és 11x11. Te'n vas a Suècia, te'n vas a Finlàndia, és 11x11. Als Estats Units, 11x11. 7x7. Nosaltres vam aconseguir portar aquestes 2 noies perquè aquella temporada als Estats Units havia cancel·lat la seva lliga i eren 2 noies que normalment se'n van d'import als Estats Units i van dir, bueno, com no van pugnar als Estats Units, doncs me voy a Espanya. Però els hi hem tornat a dir que tornin i de més i la gent et diu que... No. Quina llàstima. És massa amateur, no? Podríem dir. Sí. Bueno, és que el 7x7 és un invento que hem fet aquí, però si tens la possibilitat de jugar 11x11, doncs no té res a veure. I al final també suma que el nivell de la lliga és el que és i esperar tot l'any per jugar una final també es fa bastant llarg. Jo crec que ajunta tot. Ajunta tot i al final fa que tampoc tu busquis gaire, la veritat. Marc. Ens consta que també va jugar abans a futbol flag, antigament. No sé com es fa el canvi pel tàquil i per quin motiu va ser. Jugo les 2, eh? Vale. També estic a la selecció de flag. Ostres, Déu-n'hi-do. No s'ho enteníem. Vale. Sí. I vols continuar practicant els 2, diguem, no? Una mica? Sí. És a dir, de fet, ara segurament, o sigui, a nivell de selecció estic més amb el flag que amb el tàquil. El flag, al final, esport olímpic, jo crec que tot esportista té aquest somni per davant. Les noies hem sigut campiones d'Europa, som 5enes del món ara mateix. Si a dia d'avui, jo sempre ho dic, que és superrellevant, si a dia d'avui el Comitè Olímpic tanqués la classificació a les Olimpiades de Los Angeles, Espanya estaria dintre. El que passa és que encara queden 3 anys i s'haurà de lluitar i cada cop serà més difícil, no? Però les noies, la veritat és que tenim bastantes opcions o per almenys crec que estarem lluitant per estar a Los Angeles. Però sí que és veritat que jo vaig començar amb el flag futbol, després vaig passar més al tàquel perquè no hi havia tanta continuïtat del flag femení, però quan vaig tornar a jugar amb la selecció de flag em vaig reenganxar. Sí que és veritat que entreno més a tàquel que a flag, perquè al final durant la temporada de tàquel t'exigeix més a nivell de tècnica, d'equip, de jugades i tal, però practico els 2 per igual. Tinc entès que vas començar amb això del futbol americà amb 10 anyets. Sí, I a sobre a tàquel. Sí, no? Jo vaig començar a flag. A flag. Vas començar a flag. Com va anar? És a dir, com un dia amb 10 anys penses, jo vull jugar això i tal i qual. Com va anar? Ho tenia bastant fàcil perquè jo vaig anar a l'American School i va venir els Barcelona Dragons, però els dels 90, diguem, no? Els dels 90, els de la NFL Europa, a fer una promo i era quan la NFL Europa estava muntant les School Balls a Barcelona.
Molt mític, sí. I me'n recordo que van venir els Barcelona Dragons a fer la promo i tal, i en seguida el col·le ho tenia superclar, no? És a dir, l'escola americana de Barcelona havia de fer flag football. Clar, sí. I en seguida van obrir l'extraescolar i me'n recordo que amb els meus amics vam dir, esta és la nostra. I vam començar a jugar. En aquella escola és supertípic. Tu vas fent esports cada 3 mesos, una mica com al college d'allà, no? La gent fa més d'un esport. I res, i vaig començar, em vaig enganxar i el resto ja és història. Però sí, des dels 10-11 anyets. Mare meva, i comences pel flag, gràcies als Barcelona Dragons, diguem, que et posen una mica el virus a dintre, no? I en un moment donat dius, això se'm queda petit, jo vull canya i vull pagar-me aquí amb l'altra gent, no? Com fas aquest xip, aquest canvi de xip, perquè decideixes anar al tackle, no? Sí, de fet va ser, jo vaig jugar el que va ser les School Bowls sub-13 i sub-15, després del sub-15 no hi havia res, jo volia seguir jugant, però no existia la Lliga Open, no existia la Lliga sub-17. En aquell moment l'únic que hi havia era tackle, però era masculí, és a dir, pràcticament no hi havia noies. I quan tenia 15-16 anys vaig buscar clubs que tingués al voltant per seguir jugant. I estava a Barberà Rookies i vaig anar a Barberà Rookies i vaig començar a entrenar cadet amb els nois. Perquè no tenien equip femení, tampoc. No. I érem 2 noies que entrenant amb els nois i vam començar a crear la categoria femenina. Carai, o sigui que pràcticament el món femení del futbol americà rookies l'has creat tu. Sí, una pionera, no? Amb una companya que encara està, però sí, vam començar 2 noies, al final comences, es va sumant alguna més, vam crear el femení. Per sort, a Terrassa estava començant el mateix moviment i vam coincidir, no? Perquè jo sempre dic que va ser una sort, perquè al final si només haguéssim sigut nosaltres, no haguéssim tingut contra qui jugar, no? Però va coincidir que Terrassa també començava i es van començar a muntar les lligues. Marc. Pues bueno, a part de jugadora, també ets entrenadora i integrant diversos equips directius al Barberà Rookies i també col·labores a nivell federatiu en la Federació Catalana, em sembla. No sé què t'agrada més, jugar, fer d'entrenadora o dir una part de gestió? Per què més t'agrada? El que més m'agrada és jugar. Jo crec que si pots és jugar, però també és veritat que porto molts anys al club i entens que aquests clubs que són completament amateurs també necessiten que la gent voluntàriament faci un munt de tasques que hi ha al voltant d'un club. S'han de fer, així, no? Que és el que sigui, no? O sigui, documentació, quotes, secretaria, el que faci falta. I sí, també porto molts anys a la Junta de Rookies, però jo sempre dic que això dels clubs de la Junta és la gent que voluntàriament està disposada a donar el seu temps lliure perquè els clubs funcionin. No és res més que això. I jo diria que agradar no és la paraula, perquè al final tothom prefereix el diumenge al matí no està passant quotes, sinó que està fent una altra cosa, però també saps que si vols que un club funcioni, ja tota aquesta feina no agraïda, no? Que s'ha de fer i ja està. I la part d'entrenament i tal? És a dir, ara mateix estic entrenant la categoria femenina, soc offensive coordinator i jugadora a la mateixa vegada. No és una tasca, és a dir, a mi m'encanta el futbol, o sigui, consumeixo futbol a patades, m'encanta l'estratègia que hi ha darrere i tal. Sí que és veritat que m'agradaria tenir un rol exclusivament de jugadora, però igual ha sigut una mica algo forçat de que no teníem entrenadors i una mica el mateix, no? Dius, o
o fas una mica el pas i agafes aquest lideratge i de més, o no haguéssim tingut entrenadors, no? I bueno, és el que toca. No obstant, m'agrada, és a dir, no és algo que... O sigui, a mi m'encanta veure vídeo, fer scout, veure com hem d'ajustar, què s'ha de millorar i tal, però sí que és veritat que és una mica estrany aquest doble rol de portar l'atac i a la vegada estar jugant és complicat. Sí. Ja fa uns anys vas participar, diria que va ser el 2015, però puc equivocar, vas participar al campus USA Football. M'agradaria que m'expliquessis què és el campus USA Football, com hi arribes, i tinc entès que només eren 2 jugadores europees. Sí, una alemana, si no m'equivoco. I tu mateixa, no? I jo. Clar, dius, com hi arribes i quin record guardes d'aquella experiència i per què et va servir? És una pregunta múltiple. El record, ara mateix, ja con los años pasados, és molt bo i m'alegro que la Mònica del pasado decidís anar-hi. El primer dia que vaig estar allà, jo me'n recordo d'escriure a les meves amigues dient-los jo no aguanto, jo me vuelvo. O sigui, és a dir, o sigui, era una experiència superxula, que era una cosa que feien USA contra el mundo, que realment no era el mundo, o sigui, era USA contra USA i 2 invitades d'Europa, bàsicament. Elles ho feien servir perquè aquell any hi havia Mundial de tackle i ho van fer servir com a tryouts. O sigui que estaven allà les millors jugadores dels Estats Units i era una experiència d'una setmana a les instal·lacions de New Orleans Saints. Guapíssim, Déu-n'hi-do. Sí, no, els menjadors, els vestuaris, tot. Déu-n'hi-do, sí. I seguies una setmana una mica de planificació de salvant distàncies, no? Però d'un jugador professional al gimnàs de Saints, a tot. I jo sempre ho deia, no? Jo en aquell moment, aquí a Espanya, quan havia anat a la selecció o al meu club, era de les que més futbol sabia, no? Perquè m'agrada molt, perquè aprenc i tal. I vaig arribar allà i jo els deia aquí, vaig als mítings i no les sigo. És a dir, el nivell de futbol és tan alt. Molt alt, sí, Déu-n'hi-do. Jo sortia de mítings i dic, sé que he estat a un offensive meeting perquè ho diu el cartell de la sala, que si no, jo dudaria. Déu-n'hi-do. Però la veritat és que el nivell era altíssim i me'n recordo que van classificar la gent, o sigui, érem 100 i pico noies i van classificar a les noies. El primer dia va haver-hi com un tryout, et classificaven en 3 nivells. No? El nivell 1, 2 o 3. I l'entrenadora de Cubis em va dir, mira, tu estàs just entre l'1 i el 2. És a dir, del 2 seràs de les millors jugadores i a l'1 em va venir a dir, eres la peor. Però l'1 era el Team USA. I em va dir, què vols fer? Perquè també deien del plan, ets l'única que no coneix. Clar, jo no coneixia a ningú, no? També em van dir, volem que estiguis aquí còmoda i tal, i que no t'ho passis malament. I me'n recordo que estava allà, no? I vaig dir, ostres, no sé. I li vaig dir a l'1. Dic, a l'1. Dic, jo he vingut aquí a aprendre, és a dir, això no ho tornaré a viure potser mai més, i ja estic aquí. No se m'ha tornat a donar aquesta oportunitat mai més. I vaig dir, encara que sigui la pitjor y entre nosotros, y perdoneu por decirlo así de mal dicho, las pasé putas. Era complicat, que era un nivell moral, sí, realment. Era un nivell superalt, al final, les receptores, òbviament, superexigents, és a dir, si la bola no anava al seu lloc, era duríssim i físicament eren moltíssimes hores d'entrenament, vídeo, pissarra, va ser duríssim, però jo tenia clar que allà anava a aprendre i ja està. I vaig dir, a l'1. Era Marc. Per una altra banda, vas estar en un altre campus una mica més còmode i també com a coach més aviat, que va ser aquest passat 8 de març, que la Federació Catalana va fer un campus pel dia de Dona Troia, diguem,
Tu vas estar allà, què tal l'experiència? Va estar bé? Les nenes van aprendre molt o...? Va ser super xulo. Sí que és veritat que va ser un esdeveniment que la federació em va demanar que muntés. La veritat és que des del primer moment em va semblar una idea superxula perquè crec que és super necessari que les noies més petites vegin que hi ha altres noies practicant aquest esport, perquè hi ha molts cops que potser veus una nena a un club que és l'única i crec que és superimportant que vegi això, no? De dir que es junti amb altres noies, que vegi que hi ha altres nenes de la seva edat a un altre club i que vegi que no estan soles, no? I que si vaig portar dos companyes de la selecció, la Olga i la Cris, que són superpunteres també en el nostre esport i sobretot perquè vegin, la Olga, per exemple, ara té una beca als Estats Units per jugar, que vegin que si ho treballen, que si s'esforcen, que si segueixen amb el flac, que hi ha un futur, no? Que les noies petites no es pensin que no hi ha lloc on anar, saps? És a dir, que vegin que hi ha més. Va ser super xulos. Sí, vam tenir mala sort que ens va córrer aquestes 3 setmanes de pluja horroroses. Sí, va coincidir. Va coincidir. Sí que és veritat que no ens va ploure, però el dia abans uns diluvis que jo vaig pensar a veure si la gent li fa mandra venir i que va al final... Sí, podria ser. 60 i pico noies. Molt bé. I va ser super xulo, la veritat. Com s'ho fa, Bàrbara, rookies per trobar noies, per de qui fan i perquè... Vale, ara em dius, sí, vam fer un campus i hi havia 68 noies, està molt bé perquè això vol dir que interès n'hi ha i pedrera potser n'hi ha de futur, no? Però fins ara, és a dir, què aneu als instituts, als col·legis? És supercomplicat. És a dir, si jo ja crec que és complicat trobar nois pel futbol americà, perquè al final, òbviament, competeixes amb el futbol, amb el bàsquet, amb el handball, con todo, noies encara és més complicat. I potser és una mica més fàcil pel flag, pel tackle, és super... Està difícil, sí. És molt complicat i a més nosaltres, a rookies, que la gran majoria ja portem molts anys, el boca a boca, que és el que normalment funciona més, no? D'amics, tots els meus amics ja saben que jugo, des de fa 20 anys. És a dir, ja no tinc amigues aquí a enganyar. No, això ja no funciona. I sí que és veritat que intentem fer moltes promocions a col·les, però al final el tackle femení no arribes fins als 18 anys. Des de la promo del col·le fins als 18... Passa molt de temps. Sí. És super complicat. Ho intentem tot, instituts, xarxes socials, el boca a boca, fer coses per aquí barberar... Però és supercomplicat. I després que la noia vingui, que li agradi el contacte, perquè una cosa és, me llama l'atenció, i l'altra és que te peguen. Sí. I pensa la resistència dels pares, també, potser, no? També. Sí, el que passa és que avui en dia, per sort, crec que això ja ha canviat molt. O espero que hagi canviat molt, no? És a dir, sí que és veritat que no deixa de ser un esport que és que físicament és molt dur. És a dir, és molt dur, però jo espero que ningú es trobi en el punt de que sigui una cosa de que els pares et diuen o no, que és un deporte de chicos o alguna cosa així. Jo crec, o espero pensar que ja hem superat aquesta etapa. És més que la gent estigui disposada a això i que després també veiem que cada cop la gent està menys disposada a tenir el compromís d'entrenar 3 dies a la setmana sempre, saps? És a dir, jo crec que cada cop això costa més, trobar gent que entengui que dilluns, dimecres i divendres de setembre al maig no pots fer res més que anar a entrenar, és complicat. Això ja és més un problema social que un problema de l'esport, perquè suposo que els altres esports també s'ho deuen trobar. Sí, jo crec que és una cosa que està passant a nivell global, però si vas sumant, és a dir, si vas sumant que el nivell de compromís que demanem és alt, que després és un esport que és superfísic, és un esport que és bastant car, és a dir, jugar a futbol americà
és car, o sigui, les tenim totes. Les tenim totes com perquè algú et digui, mira, com que no. Però bueno. El 2015 va ser la quarterback titular d'una selecció espanyola que va guanyar per primera vegada un partit internacional, que si no recordo malament va ser contra Suècia o Suïssa, que els confong contra Suècia. És que igual que confong març i maig, confong Suècia i Suïssa. Vull dir, però és la meva neurona que està d'allò. Han passat ja 10 anys d'aquella primera victòria de la selecció nacional en futbol, en tàquel. Va ser tàquel, sí, no? Sí. Com ha canviat el tàquel femení en aquests 10 anys? O no ha canviat gaire? Sobretot també m'interessa una mica una radiografia de possible futur que pugui tenir el món del tàquel femení. Progressa adequadament? Està estancat? Pues ha sigut una mica una muntanya russa de què ha anat passant a l'evolució del tàquel femení. Un dels èxits, ja no només pels resultats, a Granada, que va ser el campionat que es va fer, o sigui, aquest europeu que es va fer el 2015, el nivell crec que a Espanya estava molt alt, teníem jugadores de moltíssima qualitat. Aquests èxits que vam recollir també va ser perquè es van volcar a la selecció entrenadors, el Roberto Torrecillas, que era el nostre head coach en aquell moment, el Teo Polanco, que va ser el nostre coordinador ofensiu. És a dir, van haver-hi entrenadors molt tops que van decidir apostar pel futbol femení i per això vam aconseguir els èxits que vam aconseguir. És a dir, si juntes bones jugadores amb bons entrenadors, normalment reculls èxit, no? Sí que és veritat que després vam tenir unes temporades una mica més fotudes. El Covid, com a tothom, també va fer molt mal. Sí. I jo crec que ara el futbol americà, sincerament femení, està estancat. Després de Granada jugàvem a 9x9. Vam tenir que tornar a passar a jugar a 7x7. Això fa que no tenim special teams. I en la meva opinió baixa molt el nivell de la gent d'entendre el futbol americà. Hi ha moltíssimes noies que tenim que els encanta aquest esport, però no consumeixen futbol. És a dir, no veuen NFL, no veuen ILF, no veuen college, no veuen... I si jugues a 7x7, o sigui, jo sempre ho dic, jo no entenc com poden haver-hi noies que diuen no, juego a fútbol americano hace 3 años. Un punt, què és un punt? Clar. No? I és perquè no hi jugues. Com la teva modalitat no té special teams, doncs... Ojo que jo dic això de les noies i a nivell general també hi ha molts nois que juguen punt i encara no saben si votes, si la toco o no la toco, però bueno, ja és un altre tema. Però jo sincerament crec que ara mateix el futbol americà femení està estancat. En general tots els equips estan patint per sobreviure, per tenir noies i poder continuar any tras año, així que jo crec que estem en un moment bastant fotut a nivell general. Marc. No sé si potser em confong, però l'any passat la selecció espanyola de futbol americà va ser campiona d'Europa guanyant a Gran Bretanya. Tu estàs al roster, pot ser? Sí. Sí, vale. I tu eres la cubida de la selecció, diguem, no? No vaig ser aquest últim europeu que es va jugar en 2 anys, jo era la cubi suplent, però sí que estava al roster, sí. Vale. I què tal l'experiència de guanyar a les angleses i a les britàniques? Va estar guai, no suposo? Bueno, per mi, jo va ser més un tema de recompensa. Òbviament, a tothom m'hagués agradat més jugar-ho, no?, que veure-ho des de la banda, això està clar. Però per mi va ser més una recompensa de després de tants anys a la selecció, guanyar aquest campionat d'Europa, va estar bé, no ho negarem. I més perquè a la selecció hem tingut èpoques bones, no?, com aquest últim europeu que es va guanyar, però també les vam passar fotudes quan vam anar a un mundial a Finlàndia a jugar contra seleccions com Estats Units o Canadà, que és que... Això és més complicat, això, clar, sí. No podíem competir, la realitat és que... Això va ser aquest estiu, pot ser, no? L'agost, pot ser? Que va ser l'estiu del Mundial de...
El Dominicà? Mundial de Finlàndia... O sigui, aquest últim estiu jo vaig jugar al Mundial a Finlàndia, però de flag. El de Era de flag, tàquel, vale. sí, el de tàquel va ser 2011, 2000... Vale. És anterior, vale. Perfecte. És que Sí, pensava sí, el de fa molts l'agost, anys. que era de Fa flag, molts vale, anys. sí, correcte. El de tàquel a Finlàndia va ser fa molts anys. Vam anar amb una plantilla supernova perquè és que el futbol americà a Espanya potser portàvem un any. Clar. I clar, és que no teníem res a fer. Jo no sé ni si vam arribar marcant tot el Mundial en 4 partits. Clar. Jo crec que no vam Va fer estar ni complicat el touchdown. tema. No teníem el nivell per estar allà. Clar. I per això, per mi, l'europeu de l'any passat, encara que no vaig jugar, va ser un premi de dir, mira, per tots els anys que sí que vam estar lluitant, intentant aguantant i defensant que les noies també ens mereixíem recursos per part de la federació. Queda clar que ets una institució en el futbol americà tàquel femení a Catalunya, a Espanya, però també ets una institució en el flag. Tornem un moment al flag. Tu has estat campiona d'Europa amb Espanya en una competició a Israel, no? La competició europea que es va fer a Israel, i has estat subcampiona a Irlanda també, amb la selecció de flag. Vull dir, ets una veu autoritzada, coneixes el flag femení a nivell nacional. Deixa'm que et faci una pregunta, que si vols la contestes sí o no, perquè és un tema polèmic. Què penses del fet que la Federació Espanyola hagi decidit no fer-vos competir als Jocs Mundials de la Xina d'aquest estiu? Òbviament, és un error molt greu, crec, personalment, perquè nosaltres és una que ens vam guanyar nosaltres. Els World Games no te'ls regala ningú. Nosaltres ja no vam anar... Els primers World Games on estava el flag football van ser a Alabama, i en aquell Mundial, que també va ser a Israel, havíem de quedar entre les 8 primeres, vam quedar 9enes, i òbviament no vam anar a Alabama. Però quan no hi vas per motius esportius, ho entens, no? Perquè dius, no vaig fer la meva feina. Hauria d'haver guanyat X partit, no ho vam fer, doncs no vas. És a dir, l'esport funciona així. Que nosaltres haguem fet les coses bé, que és guanyar. A Finlàndia havíem quedat entre les 7 primeres i vam quedar 6enes. Ens ho havíem guanyat, era nostra, és a dir, és que la classificació als World Games era nostra, era de les jugadores. I t'enteres, ens vam enterar per Itàlia que no anàvem als World Games. No ens ho va dir ni la nostra federació. Ens vam enterar pels entrenadors d'Itàlia que no anàvem, que els havien ofert la plaça amb ells perquè ells van ser els que van quedar... Va ser aquí vam guanyar nosaltres. Clar, era el següent al rànquing, no? Sí. I veure que vam intentar parlar amb la federació i que no hi anàvem a anar. És frustrant. La paraula és frustrant. Les jugadores estàvem supermotivades. Pràcticament totes ja estàvem amb entrenadors personals, perquè sabem que a Finlàndia vam ser l'equip que més li va competir als Estats Units. No va ser Mèxic, que és la segona del món, va ser Espanya. Espanya, a la mitja part, guanyava als Estats Units a quarts de final. I 18-14. És a dir, als Estats Units. Faré que Déu-n'hi-do, hòsties, quins nervis. A quarts de final, saps? Jo és que va ser una de les... És a dir, va ser supercuriós perquè al final ens vam classificar, quarts de final, et toca als Estats Units, no? Tu ja sabes un poco a lo que vas, no? Perquè, bueno, pues elles tenen el talent que tenen i tal, i recordo d'estar parlant totes i això que és real que dius és que no tinc res a perdre, res. O sigui, no teníem absolutament res a perdre. Vam anar i vam dir, pues, tal. I me'n recordo la mitja part de dir, oye, pues, ya que estamos aquí, i si la liamos un poco, no? Perquè tu anaves veient com jugàvem al camp i a la mitja part va començar a arribar gent, perquè, clar, va anar corrent la veu d'Espanya va ganando a Estados Unidos. I, clar, va començar a provar-se tota la gent de dir, jo esto lo tengo que ver, no? I al final que sàpigues que estàs a aquell nivell de poder-li competir a la campiona del món, que a Xina haguéssim competit amb les 7 millors seleccions del món i que t'ho treuen,
Doncs jo també vaig dir, no, en el seu moment, al final és... I ara quina motivació tenen les generacions més petites? Clar. Si ho fas tot bé i aún así te lo quiten, no? Ho heu viscut com una falta de respecte, potser, cap al vostre esforç i cap a... Jo crec que ja no és que ja no va de nosaltres, va de l'oportunitat que ha perdut la federació també de visibilitat, perquè al final els World Games els veu tothom, és un preolímpic. És a dir, diguen el que diguen, els World Games estan organitzats pel Comitè Olímpic Internacional. És on ells fan les demos de com s'ha de fer tot per unes Olimpiades. La repercussió que tenen és increïble. És a dir, tu veus els partits de flag football dels últims World Games, són perfectes, no fallen. És a dir, que això ho està fent professionals, ho organitzen professionals de l'esport, ho organitzen el Comitè Olímpic. La visibilitat que et pot donar a nivell de marques, a nivell de sponsors, a nivell... És que no té res a veure. I encara no entenem com la nostra federació ha volgut perdre aquesta oportunitat de tenir, i més l'esport femení, que està en auge. És a dir, a les empreses els encanta dir que promocionen esport femení. El boom que està vivint Catalunya amb el Barça femení, és a dir, per mi era una oportunitat excel·lent d'aprofitar el momentum de l'esport femení i jo a dia d'avui encara no entenc què ha passat o per què la federació no li ha volgut destinar els recursos a aprofitar aquesta oportunitat. Segons la federació, que va estar aquí parlant d'aquest tema, amb un programa que... Carlos Alonso va venir. Carlos Alonso va venir en nom de la federació. Era un tema pressupostari, més que res, i ells no li veien la utilitat perquè no era qualificatori per les Olimpiades. És la raó que ens van dir ells. Sí, no ho veus així. Bueno, la realitat és que els World Games sí que sumen en el rànquing d'IFAF i a dia d'avui encara no, el Comitè Olímpic no ha dit quin serà el mètode de classificació a les Olimpiades. Si és purament rànquing d'IFAF... Perjudica directament. Podria ser que no hi hagués un preolímpic. De moment no té pinta que hi hagi preolímpic al flag futbol. Per el que diu el Comitè Olímpic. També és veritat que tot això és experts de... Encara falten 3 anys, clar, és que falta un munt encara, sí. I és el primer cop que estarà allà el flag futbol, és a dir, no et pots guiar de com s'ha classificat a la gent abans, no? Sí que hi ha rumors de que només seran 6 equips. 6 equips és res. A dia d'avui som 5enes del món, per això dic que és superrellevant que si el rànquing tanqués avui nosaltres estàvem dintre, però segurament el no anar a Xina, és a dir, el no anar a Xina nosaltres caurem del rànquing número 5, el més probable és que ens anem a un número 9 i també el que fa és quan tu perds rànquing mundial, el que passarà és que al mundial següent anem com a pitjors classificades. Al final, si tu vas com a 5ena del món, a quarts de final t'evites el grande. Clar. És a dir, que... És interessant, en veritat. És a dir, eren punts que dius, no ho sé si és el preolímpic, no sé si em classificació per les Olimpiades, potser no, però perdré rànquing. I quan tu estàs al número 16 del món, pues quizás te da igual el rànquing. Però nosaltres que ara estem ahir, no és el mateix ser la 5ena, perquè la 5ena te'n vas al Mundial com a cap de grup, que si te'n vas com a 9ena, que ja no vas com a cabeza de grupo. Ja, i és més complicat tot, sí. I no té res a veure. No té res a veure. És a dir, nosaltres, si no haguéssim creuat contra Estats Units a quarts de final, doncs vés a saber. Potser te la trobes a unes semis, o potser, és a dir, i lluites per una medalla. Però és que nosaltres l'últim mundial anàvem com a 9enes. I ara érem 5enes, volveremos a caer a 9enes i ens la tornem a veure que un altre mundial que et creuaràs als Estats Units a quarts de final. Marc. Però bueno. Una mica investigant pel programa vaig veure que vas estar al primer staff de la Dragons, les primeres temporades dels Dragons nous, diguem, de la EFA. Què tal l'experiència? Va estar guai, no? La primera fase, diguem, de Dragons nous. Superbé. Jo la veritat és que molt bé, molt agraïda a l'oportunitat d'estar
a l'organització de Dragons en aquells 2 primers anys. Va ser un grup que bàsicament era il·lusió, eren ganes de construir, de competir. Crec que per tots era una experiència increïble el veure, no? És a dir, tot el que va al voltant de la ILF. I el segon any, sobretot amb el nivell de coaches que hi havia, doncs també s'aprèn molt i amb els jugadors internacionals. Jo la veritat molt bé, era molt sacrificat perquè al final era l'època en què estàvem entrenant a Reus i baixar a Reus cada dia Clar. era... Però val la pena. És a dir, jo no m'arrepenteixo de res, va ser una experiència super xula i molt bé. Sí, eres entrenadora de quarterbacks als Dragons l'any de la semifinal, no? Per tant, treballaves, diguem, relativa o a prop del Weidinger, perquè ell sobretot portava atac, no? Com és treballar amb Andrew Weidinger? Jo sobretot el que m'emporto de l'època de Dragons és com entrenar. És a dir, com has de fer els teus entrenaments, no? Veies realment el nivell d'escout que hi havia, el nivell de preparació, perquè al final jugues cada setmana. És a dir, el temps que tu tens per modificar, adaptar coses, és el que és, no? I et dones compte, jo sempre ho deia, no? És a dir, ell estava jugant al primer quart i ella estava jugant al tercer quart. És a dir, ja sabia perfectament què anava a passar, quin era el play calling, el temps... És a dir, et dones compte que aquesta gent ha estat a la NFL por algun motiu i és el nivell de futbol que tenen. Però sí, va estar molt bé. Va ser 2 temporades que jo treballava amb el Zach i vaig aprendre molt d'ell, de com treballa ell. O sigui, òbviament, jo sempre dic el mateix, és a dir, jo a Dragons jo no li podia ensenyar a ningú, és a dir, jo no tenia el nivell per... Jo estava allà per aprendre d'ells i sobretot per aprendre del Zach, de veure quins drills feia ell, com ho feia tot i ajudar-lo amb ell, no? Al final tu estaves als entrenaments per l'entreno que havia de fer ell i ajudar amb el que fes falta i tot aquell coneixement és el que tu després t'endús i ho fas servir als teus clubs. I com et van reclutar per Dragons? Van veure el teu perfil o alguna cosa? El Bar, vas al Bar, el Val. I el coneixies? Sí, de tota la vida. Bueno, pues como en este mundillo al final són tan poquets. Un mocador, sí. Sí, a la mínima que portes anys, pues sí, me'n recordo que em va trucar en el moment en què anaven a ser Gladiators, que no era ni Barcelona. Reus Gladiators, no? Era una cosa així molt estranya. Però no vaig dubtar, És a dir, jo sabia que anava a ser algú superinteressant i jo sempre tinc ganes d'aprendre. És a dir, jo sempre dic que pots aprendre alguna cosa de tothom i a més si li juntaves el nivell de jugadors com el Zach o el coach Andrew ja era impressionant. Quin seria el teu millor moment i el teu pitjor moment en el món del futbol americà? El millor, jo crec que va ser guanyar l'europeu de flag a Israel. El recordo amb moltíssima il·lusió perquè si m'ho haguessin dit 5 dies abans o en el moment que anàvem a Israel, jo t'hagués dit ni de broma guanyem l'europeu. Ni de broma. Bueno, és a dir, ara que vam anar a Irlanda i sabíem que podíem guanyar un europeu. Vam perdre la final, però tu ara ja saps que pots guanyar un europeu. Però en aquell moment no... També dic que aquell primer europeu que vam guanyar, jo sempre dic el mateix, no ens trec el mèrit, perquè al final has d'estar allà i l'has de guanyar, però va ser un cúmul de casualitats que totes van caure del nostre costat. I això es repeteix, és a dir, passa molts pocs cops a la vida. És a dir, s'havien de donar 5 casualitats i totes van caure al costat d'Espanya. Aún així, ja et dic, no ens trec el mèrit que has d'estar allà, has de jugar i si no haguéssim tingut el nivell, per molt que caiguin casualitats, no guanyes i punto, no? Però el recordo amb una il·lusió superespecial perquè també crec que va ser quan les jugadores vam fer el clic de dir, podem. És a dir, aquí podem competir
i podem fer coses molt grans al flag futbol femení. El pitjor, sincerament, no en tinc cap perquè considero que he tingut moltíssima sort de que no he tingut lesions greus en el futbol americà. Per desgràcia, sí que he vist companyes que han tingut lesions complicades i segurament seríeu que marqués una mica un moment així més dur del futbol. I també és veritat que és tan important per mi el futbol americà en la meva vida que sempre que hi ha com un moment negatiu l'intento transformar en un moment positiu perquè és que és pràcticament la meva vida. Jo li dedico a rookies, al flag, a la selecció, tot, els dies de vacances, el temps lliure, absolutament tot. Marc. No, si vols fer el remat tu, que et sortirà molt millor. Com vulgueu. La tirareta del pastís ja, sí. Per acabar, Mònica, imagina't que una nena de 10-11 anys, quan tu començaves, 15, no sé, 17, veu aquest programa i diu, ostres, jo vull ser com la Mònica Rafecas, jo vull jugar tot el possible que pugui a futbol americà. Perdó. Què li diries per animar-la a provar i per acabar de convèncer? Doncs jo li diria que, òbviament, sembla un eslògan això de no t'ho pensis, vés a provar-ho, no? Però és veritat, perquè que es busqui el club més proper que tingui, perquè crec que és superimportant que sigui un club proper, perquè els desplaçaments i això és bastant, amb el nivell de compromís que tenen, és bastant dur, però el futbol americà, quan ho proves i t'agrada, és que t'enganxa. És a dir, per mi és l'esport per excel·lència d'esportivitat, de companyerisme, d'estratègia. La gent es pensa que anem al camp i nos pegamos cascazos i penses... No. Si jo te contara tot el que hi ha darrere de tots aquests cascazos, no? I el vincle que tu crees amb les teves companyes d'equip, jo crec que no hi ha cap esport que sigui igual, perquè al final és que és veritat que la teva vida, entre cometes, depèn d'elles. O sigui, la teva vida depèn de la meva línia d'atac, perquè si elles decideixen no treballar, bueno, a mi, jo no ho explico. I totes, no? És a dir, és que crees un vincle super fort i és super bonic. Jo sempre dic el mateix a les companyes, no? Al final sí que te'n recordaràs que has guanyat 10 o 11 lligues nacionals, però el que recordaràs és la gent amb la que l'has viscut, els viatges que ens toca fer juntes. Som un club que fem moltíssimes coses juntes, no? Que si te vas de barbacoa, te vas de no sé què, i això és al final el que et queda, no? Perquè el número de victòries o no no deixa de ser un esport, ho disfrutes, però el vincle que hi ha amb les companyes no es repeteix a cap altre esport. Doncs moltes gràcies, Mònica, pel teu temps, per totes les respostes que ens has donat, que a més no t'has negat a respondre cap pregunta, i tot i que n'hem fet alguna que potser podria ser una mica incòmoda. Moltíssimes gràcies pel teu temps. A vosaltres. Ens ha agradat molt que hagis passat per aquí, i si alguna vegada creus que necessites uns micròfons per dir el que sigui, tens els nostres a la teva disposició. Moltes gràcies. Gràcies pel vostre temps. Vinga, adéu, Mònica. Adéu, Mònica. Bona tarda, adéu. Bueno, bé, una gran entrevista a la Mònica Rafecas. Molt guai, sí. Bueno, com us dèiem abans, ja heu vist l'entrevista, es va jugar la final de la Lliga Nacional Femenina de Futbol Americà aquest cap de setmana. Com va anar? Bueno, ja ho hem dit més o menys, però recordem per si algú s'ha incorporat tard i no ho ha tirat darrere a veure. Doncs, immediatament, les Vera Rookies van caure en la final de les Black Demons, de les Rozas, per un resultat 6-12. El match va ser molt igualat i les catalanes van tenir opció d'aixecar el trofeu. Finalment, però, van ser les madrilenyes les que van aconseguir sumar el seu tercer títol consecutiu. Olga Sotillo va ser escollida MVP de la final de l'Spanish Bowl femenina.
I bueno, esperem que la temporada vinent puguin guanyar les rookies. Estarem go rookies, no? Esperem que guanyin elles. Go Veiem que Rookies, sí. el nivell sí que està, ens compta que està una mica més igualat a Lliga Nacional Femenina entre rookies i Black Demons, està més frec a frec. Confiem que l'any que ve puguin guanyar aquest cop sí. En quant a futbol tackle masculí, els Badalona Dracs han jugat unes eliminatòries de la Central European Football League, que vindria a ser la Copa d'Europa del futbol americà. Com ha anat això, Marc? Doncs això es tracta és un format com l'antiga Copa d'Europa de soccer, que era eliminatòria pura i si vas fora, però no, es veu que no ho fa la IFAF Europa, ho fa la Central European Football League, que és una entitat a part, que organitza aquesta temporada ja des de 2020, o sigui, des de 2015, ja fa uns quants anys. És com una Copa d'Europa, diguem, de clubs, que ja... I malauradament es van enfrontar a l'estadi Josep Mainat de Toulon-les-Bains a les eliminatòries de la Lliga Europea, els Black Panthers contra Barcelona Dracs, també malauradament a un marcador de 41-17, bastant dur. 41-17 en contra de Dracs. En contra de Dracs, ja estan eliminats, perquè és Copa Europa antiga de soccer, eliminats, per desgràcia. Els Barcelona Dracs tornen a la Lliga Europea per segona vegada després de la seva primera participació el 2022. Aquella etapa no va sortir tampoc com esperaven, ja que van patir una gran derrota a casa contra l'altre equip de França, que també és el dominador, de França de la Courneu, per 7-49. L'equip local, els Toulon Black Panthers, participa al campionat per 5a vegada. El seu èxit va ser el 2023, quan van arribar a la final enfrontant-se amb els seus competidors Flash de la Courneu, que aquest van perdre els Black Panthers per 21-26 i va guanyar Flash Courneu. Les Panteres Negres són les campiones vigents de la Lliga francesa, van avançar directament a les semifinals, saltant-se la ronda de comodins amb 9 victòries i només una derrota superant la seva conferència. Aquests dos equips francesos són, Déu-n'hi-do, són bastant durs, Si els alemanys són complicats, però també deixen-se anar, Déu-n'hi-do. És una cosa bastant curiosa, que entenc que aquesta competició per als campions de Lliga se suposa que Black Demons no haurà per lo típic, o per qüestions de calendari o per pressupost no han pogut venir. Doncs com que no van Black Demons, doncs va Dracs, que són els subcampions, diguem. Però entenc que haurien d'anar Black Demons, però que és típic per pressupost o per calendari, segurament. I veurem l'any que ve, es juga a final de temporada, és eliminatori i guanya el millor, diguem. I veurem l'any que ve si Dracs tenen més fortuna aquest cop amb la Lliga Europea aquesta. En quant a la Lliga Catalana de Futbol Americà Tackle, els Riudoms Rebels són els nous campions. Com van això? Els 20 campions, els Riudoms Rebels, es van comprar campions de Lliga Catalana per segon any consecutiu, després de superar els Argentina Box per 0-13 a la gran final. Disputat aquest diumenge, 11 de maig, al Municipal Redis de Reus, que són jugant Dragons, no quiero on... Els Redis de Reus, no sé si eren municipals, crec, però... Vale. Bueno, el conjunt del Baix Camp manté així el tron del futbol americà català. Els jugadors dels Rebels, Adrià Solis, va ser distingit com a MVP del partit. També s'ha disputat la final a 4 de la Lliga Catalana Cadet. Doncs sí, el Municipal Res de Reus també va ser la final a 4 de la Lliga Catalana Cadet, on l'equip combinat dels Argentina Box i els Barcelona Pagesos es va proclamar campió després de superar els Badalona Dracs per 18-13 a una final plena d'emoció que és bastant frec a frec. Que per cert, també vull felicitar els Rebels, que no sé si faran playoff per Liga Nacional 2, no sé si podran disputar-les, segurament pujaran a Liga Nacional 2, i l'any que ve s'enfrontaran a Barcelona Pagesos, veurem aquest l'any que ve, se'ns junta feina, tirem Barcelona Pagesos i Riudoms Rebels, els dos a Liga Nacional, més feina encara, si ja teníem prou, però bueno, ens n'alegrem en tot cas, que contra més feina, millor. Sí. En tot cas, les competicions de futbol americà a nivell català han arribat al seu final, tant masculines com femenines. Tenim campions i campiones. Queda alguna cosa de flac, però bueno, ja no ens dona temps. Però bueno, potser alguna cosa queda, no em consta, però bueno. En tot cas, la primera temporada d'Equip Especial acaba aquí. Han estat 18 programes en els que ha sigut un plaer explicar-vos una mica l'actualitat del futbol americà català. Pensem que era necessari fer aquest tipus de programa perquè no el feia ningú. La veritat és que ha sigut molt amateur, com hem pogut veure. Algunes setmanes no hem pogut fer-lo perquè la vida ens ha superat, però hem posat la millor voluntat. Esperem que si fem una segona temporada sigui molt millor que aquesta primera. Esperem que sí. Abans de començar, tothom parla de NFL molt millor que nosaltres i no podíem igualar. Alguns també parlen de Lliga Nacional en general. Seria més feina perquè no podem veure tots els partits, però sí que ho podríem fer, però ja també ho fa gent que ho fa igual de bé. Al nostre nínxol tenim aquí un espai que hi ha gent que li interessa, perquè serà que ens han comentat,
que els sembla un projecte que està bastant bé, doncs podem continuar fent-ho. Així l'any que podem trobar més ajuda, més suport, perquè clar, els dos sols podem tirar fins a cert punt. És complicat, bueno, estic content jo pel resultat igualment, però esperem trobar a veure si algú ens pot donar un cop de mà, sisplau, per favor, però bueno. No, però tirarem endavant la segona temporada vindrà segurament, sí. Hem renovat, no? Com que diu aquí. Sí, hem renovat, no? Ens hem renovat a nosaltres mateixos. Sí. Bé, i ara, com sabeu, comença la ILF aquest proper cap de setmana. Un servidor la seguirà a través de la formació il·legal i el lado ciego. Si us interessa la ILF, encara que no hi siguin els Barcelona Dragons, heu de saber que des de formació il·legal, Anxo i jo retransmetrem els partits de Madrid Bravos, no des de l'estadi perquè ens agafa lluny, potser alguns sí que hi anem, però els retransmetrem des de casa com fèiem l'any passat, també amb Barcelona Dragons, perquè les retransmissions des de l'estadi no reunien les mínimes condicions, no? Però bueno, si voleu seguir la ILF i us voleu avorrir una miqueta, aneu a formació il·legal, la primera retransmissió serà aquest dissabte a les 8 del vespre. Molt bé, molt guai. El partit de Madrid Bravos i l'equip del Gobierno, que és Sidevils. Sidevils. Sí. Tenim en compte que a Bravos hi ha 20 jugadors que havien estat a Barcelona Dragons. Dragons, sí. 20 Dragons, és gairebé la meitat de l'equip. I pensem que... I Andrew Weidinger, que ha tornat també com a coach. Andrew Weidinger, sí. A veure I el Gonzalo, que també havia estat a l'estaf del Barcelona Dragons dues temporades, 2 o 3 temporades, diria. I pensem... Perdona? Gonzalo Pérez, em sembla que és? Gonzalo Pérez, sí. Sí. I pensem que aquestes persones que havien posat el seu cos per defensar Barcelona Dragons mereixen tot el nostre suport i que ens seguin. Per tant, narraré els partits de Madrid Bravos per formació il·legal. Bé, fins aquí... Mira, gràcies, que les noves aventures del Xavier. Hòstia, no pares tu. Mira aquest cop del Xavier, no sé. Bueno, pararé quan acabi la ILF i comenci la NFL. Llavors me'n agafaré vacances de futbol americà. A veure, què et depararà el futur, veurem. Ho seguirem de prop, segur, a veure què tal, sí. En tot cas, Marc, moltíssimes gràcies per haver confiat en mi per conduir el teu programa. La visible del programa. Moltes gràcies per acceptar el projecte i tirem endavant, a veure, sí. I a tots vosaltres, fins la propera temporada de futbol americà català. Intentarem fer la segona temporada una mica més professional i amb més mitjans, amb més gent, perquè si falla un de nosaltres no deixem de fer el programa, no? I perquè convé també incorporar opinions noves i gent que en sàpiga més que nosaltres. Sí. I a partir d'aquí, moltíssimes gràcies per la vostra atenció, moltíssimes gràcies per aguantar-nos. Recordeu sempre, i la resta de l'any, que els petits canvis són poderosos. Bon vespre. Que passeu bon estiu. Vinga.